El govern balear calcula que l'any que ve disposarà de 1.000 milions d'euros menys per la baixada en la recaptació d'impostos. Per això els líders del pacte es preparen i parlen de les obligades mesures d'estalvi. Avui s'han tornat a reunir i han dit que en principi no es fusionarà cap conselleria, sinó que el que es farà serà una reestructuració de departaments. Bueno. Els líders de les formacions del pacte de govern han tornat a reunir-se avui de matí per fer números i concretar els canvis que s'hauran de dur a terme per fer front a la retallada d'uns 500 milions d'euros en el pressupost de l'any que ve. Una reestructuració que podria suposar la supressió d'alguns organismes públics. N'hi ha que tenen una implicació directa en despeses de gestió de personal, n'hi ha altres que no. Que, per tant, no és tan fàcil aquesta reestructuració del sector públic perquè moltes vegades afecta a tercers o a deutes contretes. Segons el portavoc del bloc, la fusió de conselleries per retallar despeses queda ara per ara descartada. Quan fas els números del que significaria, jo vaig parlar la setmana passada, vaig dir, si retalles el sou d'un conseller, però llavors d'ajuntar els programes informàtics de dues conselleries, no hi ha estalvi, al contrari, encara mos costaria més. En Mallorquí dèiem costaria més l'acord d'aquest pau. Les reunions d'aquesta setmana han anat acompanyades de rumors sobre la possible substitució al capdavant d'algunes conselleries. Maria Àngeles Leciñena d'Interior o Bàrbara Galmés d'Educació han sonat com a candidates a perdre la cadira. No tinc cap notícia, avui hem tingut Consell de Govern normal i a fer feina, que tenim un començament de curs aquí a la volta de la cantonada. Les mesures d'estalvi que es duran a terme no es volen fer públiques fins que s'hagin consensuat entre els tres partits que conformen el govern.